Ara, i m'ha passat diverses vegades, sempre era una veu que en català em deia «Ànim, Sílvia, tu endavant, no defalleixis». Per tant, sembla que el cordó sanitari no ha funcionat. Per més que intenten estigmatitzar-nos, desprestigiar-nos, arraconar-nos, fer veure que som males persones, que som el diable, doncs sembla que l'haver tingut el micròfon al Parlament de Catalunya i haver conservat també la Badia de Ripoll, malgrat tots els entrebancs, doncs facilita que puguem arribar a les llars catalanes i que tothom sàpiga de primera mà qui som i tothom, doncs, evidentment, sap que ni som d'extrema dreta, ni som racistes, ni som xenòfobs, sinó que som catalans que creiem en Catalunya i que volem salvar Catalunya. Molt contenta de la rebuda avui aquí a Figueres, il·lusionada perquè veiem que el projecte va prenent cos i que es va escampant arreu de la nació catalana i per tant molt satisfeta i molt agraïda d'haver estat avui aquí amb els figuerencs i a l'espera d'anar correguent per tot Catalunya, anar projectant el nostre projecte polític i que la gent ens faci confiança als propers comicis que hi hagi per tal de revertir i capgirar la situació actual de Catalunya.